Tots els batles de Mallorca estan citats demà en la Conselleria de Medi Ambient. Damunt la taula només un únic punt del dia, com fer front a la pèrdua d'aigua potable que registra ara mateix la xarxa de l'illa. Aquests ajuntaments demà parlem, els ajudem amb assistències tècniques com ja estem fent, per exemple, els ajuntaments d'Esplà, amb assistències tècniques com estem fent també en Santanyí, que els ajudem a donar els nostres coneixements, però també mesures concretes d'actuació, com puguin ser ordenances municipals per regular si en estiu tenim problemes de subministrament, i ja més llarg plaç quins plans tenen de gestió de les seves xarxes. El Consell de Mallorca prepara dues línies d'ajudes econòmiques per als ajuntaments destinades a les xarxes d'aigua. Una general, és a dir, que els ajuntaments podran decidir en què inverteixen aquells dobbers que el Consell via pla especial els donarà, i una específica de detenció i de gestió de xarxes d'aigua. A les Balears perdem 46 hectòmetres cúbics d'aigua per fuites. A Mallorca en són 26 hectòmetres, gairebé el mateix que poden produir les desaladores de l'illa en un any. O una altra comparativa, és el doble i un poc més del que capen els embassaments de Cúber i el Gorblau. A Selva no arriba a les aixetes més del 60% del subministrament. A Mancor de la Vall es perd el 56%, a Campanat el 53% i a Campos el 48%. Els municipis que gestionen millor l'aigua potable són Calvià, amb pèrdues d'un 13%, Escorca, amb un 10%, i Buja, on només entuden un 3%. Pel camp, la Conselleria de Medi Ambient publicarà aquesta setmana el decret de sequera que permetrà aprovar ajudes per als agricultors.